oferim, jo crec que en línia amb el que s'ha plantejat aquí, uns serveis centrats en les persones i centrats en la comunitat. Pintura no tot el que voldríem, però crec que sí, coses a millorar, evidentment, però crec que sí que jo crec que estem en línia. Perspectiva relacional, penso que se pot incorporar tant a la feina de treball individual, en el grupal i en el comunitari, i és sortir un poc del paper com a professionals, que se suposa que tenim totes les respostes, i centrar-ho en les capacitats i les competències que tenen les persones per anar seguint el seu procés i nosaltres oferir eines i elements per facilitar aquest procés de millora. I crec que des d'aquí lo relacional, els vincles, la confiança de professionals i persones per acompanyar i per facilitar aquest procés. De l'escola, dels 2 dies darrers, és un espai per compartir i reflexionar, sobretot com estan treballant, quines inèrcies tenim i quines coses volen canviar. Crec que és un espai de trobada que després haurà de venir secció, això ja és més complex, però és un espai per compartir visions i trobar molt de punts en comú, malament hi ha llenguatges diferents. Un repte que tenim és incorporar més a les persones. No tothom se sent identificat amb associacions que ja estan formades i necessitem arribar, si parlam de treball comunitari, a persones, líders o no, dels diferents barris on fem feina per incorporar-les en els processos de feina, de millora. Hi ha serveis, hi ha entitats i en alguns llocs sí que hi ha persones, però és un repte i aquí ha quedat bastant en evidència que hem de comptar amb elles, s'ha de comptar amb elles. Jo crec que el context, no sé si ho vaig llegir fa poc, estem en una societat de capitalisme global, el que vol els individus, això és un fet, i nosaltres navegant com a contracorrent, perquè això és un context que hem de ser conscients que estem en una societat molt individualista i hem d'intentar crear llaços que n'hi ha i potenciar-los, però crec que en aquest sentit l'escola sí que torna a potenciar, recuperar aquells llaços que hi havia abans, però ara són diferents, no podem enyorar la societat de Mallorca de fa 30 anys perquè era molt diferent a la casara, el qual ens hem d'adaptar a la nova situació i crear espais. El nostre repte serà crear espais de trobada allà on la gent pugui fer llaços i vincles, ni la comunitat ni l'espai d'atenció individual. El missatge als professionals seria que s'ha de perdre la por per posar en marxa coses noves, tenir il·lusió, creativitat i innovació, que podem tenir capacitat per poder fer-ho i que ànim i endavant. Sí, que deixi els professionals que deixin de pensar que són el centre, sinó que són la palanca perquè senten la persona o la comunitat. Això sí que crec que és una idea clara que s'hauria de traslladar, que estem afavorint, que són com a coach, com a entrenadors perquè la gent que ha de fer gol dins la porteria, els que han de futbol, els que han de bàsquet o de voleibol.